i el vam deixar anar. L'han requadrat, el vam passar i el vam tornar a ficar en un passat. També vam haver de posar un nou, el qual el vam tallar. Llavors el vam posar uns dies de cicletats en finals. El vam deixar de posar uns dies i quan vam tornar-hi el vam fer el mateix. El vam passar, però la seva vegada no vam ficar en el mateix any. Vam tornar a passar uns dies i el vam fer. Ara veurem què haurà passat amb l'obra. Perfect.